Mercat i comerços. Per conèixer bé Centelles, cal anar-hi el diumenge al matí i passejar pel mercat. Bon moment per descobrir el remodelat centre històric. Les botigues, juntament amb les parades del mercat, configuren l'oferta comercial i lúdica més atractiva dels diumenges al matí. Centelles té una diversitat de comerços molt interessant i es fan diferents fires al llarg de l'any que es complementen amb el mercat. El mercat màgic, el mercat de productes de la terra, el mercat anticrisi o la Fira de la Tòfona. Aquesta es va iniciar a Centelles als anys 20 i per la qualitat de tòfones que es trobaven al poble va ser un dels mercats més importants del segle XX. Les transaccions es feien de forma secreta aprofitant el mercat del diumenge.